el color dels ulls, el grup sanguini, l'alçada, són trets personals que estan determinats per l'herència dels nostres progenitors. Amb l'unió de l'òvul i l'espermatozou es genera un nou individu que tindrà característiques físiques definides pels gens aportats per cadascun. L'estudi d'aquestes característiques s'anomena genètica i està fonamentada en els postulats de Mendel. Però algunes malalties també estan determinades per aquesta herència. Actualment, si una parella coneix aquesta possibilitat, podem manipular al laboratori els òvuls i els espermatozous per evitar que els seus fills o filles tinguin una malaltia hereditària. Cal posar mesures per evitar un mal ús de la manipulació genètica. Has pensat què passaria si les parelles decidissin el sexe dels seus fills? Tot un debat ètic.